al contrari del caso Siria, la mano Avui, com és habitual, donem inici a la festivitat de Santa Cecília amb concert de la banda juvenil, com bé deia, un grup musical que va néixer de la col·laboració de la Societat Lírica i Musical de Benissa amb l'Escola Municipal de Música i Dansa, Javier Santander. Una agrupació que any rere any ens segueix sorprenent amb meravellosos concerts, actuacions que demostren el talent que tenen tots aquells joves, que és d'admirar la increïble tasca que realitza aquest grup de gent jove, que a banda de temps que li dediquen als seus instruments particulars, als seus estudis de música personals, troben temps per reunir-se cada divendres assajant en la banda juvenil. Així s'inicien a treballar en conjunt amb altres músics. Amb això, tots vosaltres creixereu musicalment, millorant la vostra tècnica, afinació, disciplina. Fareu noves amistats que perduraran, cregueu-me, tota la vida. I aprendreu tota una sèrie de valors que vos serviran per a tota la vostra vida, per al vostre desenvolupament personal. I això no vos ho dic perquè sí, vos ho dic com a músic que ha estat molts anys allà, com a membre de la banda juvenil i de la qual guardo molt bons records. Per això, abans d'anar encara amb el concert, vos animo a seguir treballant com ho esteu fent. Però bon. Per fer que tot aquest procés d'aprenentatge i ensenyament siga possible, siga realitat, hi ha una figura imprescindible, clar, que és la del seu mestre, Javier Santacreu. Ell s'encarrega de cuidar cada detall, de treure-li el major partit a tots i cadascun dels grups que hi ha dalt d'aquest escenari i, conseqüentment, treure-li partit a aquesta banda juvenil. Gràcies a ell, la banda s'oxigena amb nous músics, amb nous membres, que s'incorporen any rere any, arribant amb una base molt sòlida i molt centrada de coneixements musicals, de saber estar en un escenari, afinar, disciplina, etc. I no totes les bandes tenen la sort que teníem a Benissa de comptar amb una associació juvenil d'aquest nivell. Nivell musical i nivell humà. I això, si és gràcies a algú, gràcies a Clàudia. Així que moltes gràcies per aquesta treballada. Al igual que, com deia abans, la banda gran va renovant-se anualment, el mateix ocorre amb la banda juvenil, a mesura que van fent-se majors i sent cap a la banda, però també entren noves generacions que van fent l'escena. Enguany són 7 les incorporacions de la banda juvenil, són 7 xiquets i xiquetes que suposo que avui tenen especial il·lusió de realitzar aquest concert i estan allà un poquet nerviosets per pujar de l'escena. Per poder rebre's com cal, demana que ens acompanyi a l'escenari el seu director, Javier Santacreu. Així doncs, rebem a Leire Martínez de Iturrate Crespo. Thank you.
Llinars, Berenguer, Ferrer. Lluís Castelló, Finestrat. I Héctor Ibarz Caselles. Enhorabona i benvinguts i benvingudes a tots vosaltres. A vostès com a públic, voldria demanar-vos consideració davant tota la feina realitzada per aquest grup que podem realitzar aquest concert. Per això us demanem que paguen, posin en silenci els vostres telèfons mòbils per tal de com retornar la concentració del músic, del mestre i de la resta de públic assistent. A més, es fa saber que les imatges del concert podran ser difoses a través de les nostres xarxes socials com hem informat en alguns cartells de l'entrada del local. I d'altra banda, recordar-los que el proper dissabte serà el concert de la banda de la Societat Lírica i Música de Benissa a l'Auditori de Teulada i que podran adquirir les seves entrades al carrer 9 número 7 el dilluns i dimarts de 5 a 7 de la vesprada. Per acabar, agrair a l'Ajuntament per la seva constant col·laboració amb nosaltres i a tots vostès per l'assistència a aquest concert que avui la nostra sala. Passem ara a presentar les peces que componen aquest concert. En primer lloc, la banda Joan Berill interpretarà Best of the Beatles de John Lennon i Paul McCartney amb un arranjament de la banda juvenil de John Moss. En aquesta obra us podrem escoltar algunes de les mítiques cançons del grup de Liverpool com Ticket to Ride, Pretty Good, Ticket Back. De segur que coneixeu més d'alguna mesura que us podeu cobrir. Per això demanem la presència de Fabi Sánchez per presentar l'escenari i espero que vulgui fer-ho.
continuació escoltarem Brevard, una peça del compositor estatunidenc Jerry Nowak, escrita en 1982, precisament per a banda juvenil. Aquesta és una peça molt ben adaptada a aquest tipus de formacions juvenils, de metalls, de madera, i està una presentació emocionant, dramàtica, acompanyada per diversos temes forts i ritmes poderosos. Estem que ho m'agrada. És el torn ara de la tercera de les obres que ha preparat la banda juvenil per a aquest concert. Sonarà Spanish Nights, del més que prestigiós compositor neerlandès Jacob de Fan, un habitual d'aquest concert de bandes juvenils, de què dediquem a la música, més coneixem molt bé el seu repertori, en la qual podrem escoltar diferents ritmes i melodies que el compositor neerlandès li evoquen al que és la música espanyola. Thank you.
continuació, la banda juvenil interpretarà El Mago de Oz, arranjament de Arlen Harwood Story. Escoltarem una selecció de temes musicals d'aquesta pel·lícula musical de fantasia estatunidenca dirigida per Victor Fleming, basada en la novel·la de Lyman Frank Baum. Al llarg d'aquesta peça podeu recordar algunes de les mítiques escenes d'aquest film original de 1939.
Como obra final del concert, la banda juvenil ha preparat YMCA, un arranjament de Morali, Beidot i Willis. Escoltarem un dels temes més populars de la banda disco neoyorquina Village People, formada en 1977. Com conegueu, sabeu, aquesta banda destaca per les seves peculiars disfresses i per les seves cançons mítiques i repletes de lletres amb dobles sentits. Espero que gaudiu d'aquesta puta. Thank you.
Once again.